Al concert del Cor Infantil de Cardedeu van sonar cançons com 3 i 3 i 3, Ara et toca a tu o El pobre músic. I és que en total van ser 7 les cançons que ens van interpretar i escenificar la primera part. A la segona part ens van interpretar el conte El vent i els mariners, on es van anar combinant lectura i cançons. Estem molt contentes de com ha anat. Dilluns darrere dilluns hem treballat de valent amb la canalla per oferir avui el gran concert de fi de curs. El Cor Infantil va néixer l'any passat, va renéixer l'any passat. Érem 4 cantaires i enguany ja en som 14. Cada dilluns ens trobem a Can Manent per assajar. I bé, sempre fem una part, una primera part més de treball corporal i de la veu, després cantem alguna, aprenem les cançons, fem algun joc per trencar una mica el ritme i tornem a cantar. I així ens van passant els dies i s'ho estan passant bé. Aprenem cançons de tant, cançons que són llargues, on expliquem històries, cançons cànons, cançons amb treball rítmic. Per venir a cantar al cor, sobretot el que ens cal és tenir moltes ganes de cantar, o sigui, que ens agradi cantar i disfrutar amb les cançons. I ja està. I tot el que més ja ho anirem aprenent en el cor. I l'any que ve, més i encara millors. El Cantil està composat per nens i nenes entre 7 i 12 anys. Per qualsevol informació podeu fer un mail al info@agcc.cat. El Cor Infantil funciona sota la direcció de la Laia Fàbregas i la Mercè Aligre. Refundat l'any passat, el cor no ha deixat de créixer i cada dilluns, des del seu local d'assaig a l'escola de Can Manent, treballen aprenent cançons i buscant el millor so de cadascun dels nens, tenint cura de l'afinació i del ritme, cuidant la postura corporal i amb un objectiu final de passar-s'ho bé tot cantant. Adeu, fins aviat, ara a veure, passi-au, bon vent i barca nova, que Déu us va, que tot us vagi bé, per pau, adeu.